tot preparat per la festa jove del proper dia 14 de juny. Que és una iniciativa ja tradicional que forma part del festiu, que són totes les propostes que adrecem a la nostra població per gaudir al màxim de l'estiu a Sant Andreu de la Barca. Torna el Víctor. És una programació que, que és habitual a la nostra comarca, que ja ha vingut en una ocasió a la nostra ciutat i que torna doncs, per fer una festa de l'escuma amb tres DJs, amb tot un espectacle perquè els nostres joves doncs, siguin els primers en gaudir de l'estiu perquè amb aquesta iniciativa obrim la, la programació del festiu 2019. Una festa a la zona de Barbacoas. El regidor de joventut en funcions, Juan Pablo Beas, assegura que la seguretat i la prohibició de venda de begudes alcohòliques a menors estarà controlada al màxim. Acotar els que ells que, que ens preocupen, però que ens preocupen a totes les festes que fem. Evidentment, la beguda, eh, les begudes alcohòliques no es vendran eh, als joves que siguin menors d'edat, això està claríssim, farem un control exhaustiu. I el tema de la seguretat, a banda del de que fem habitualment amb la policia local, en aquesta ocasió, a banda d'ambulàncies i tot el protocol que sempre fem en totes les activitats per a joves, també comptarem amb seguretat privada que facilitarà doncs, tant l'accés dels joves a aquesta zona en el moment que marxin i també controlarà tots els entorns perquè siguin segurs per a tothom un victor repetit. Recordem que aquest grup ja va actuar a Sant Andreu, concretament a l'esplanada del mercat setmanal. Una proposta que agrada molt als joves, que ens demanen i que a més a més doncs, garanteix la seva diversió. Una festa que preveu l'assistència del voltant. 500, 600 persones, 700 joves aproximadament. Serà el proper 14 de juny, a partir de les 11 de la nit, fins a les 4 de la matinada.